Havia presentat candidatura per ostentar este càrrec tan meravellós com és representar a tots els ollerians i ollerianes i pregonar als quatre vents com d'espectaculars són les festes del meu poble. He de dir-vos que no era conscient del que vaig sentir en tan sols uns instants. Tinguem la responsabilitat i el plaer de poder obrir els braços i les mans a tota la gent. Fer una festa que brille, que cautive, que faça créixer la gran família de moros i cristians. Dames, cavallers, l'olleria ja està en festes.